Per al procés d'assignació de l'equip al futur usuari o usuària, cal utilitzar les mateixes aplicacions que s'han fet servir per donar-los de baixa. Per començar, accedeix a l'ordinador des del compte d'usuari Suport. Un cop iniciada la sessió, a l'escriptori hi trobaràs l'aplicació Linkat Alta Usuaris. Fes clic i introdueix la teva contrasenya. A continuació, prem els botons d'alta d'alumnat i sí respectivament. Un cop aparegui la finestra, cal que omplis tots els camps. Al camp identificador s'hi ha d'introduir l'IDALU. En aquest camp només s'hi poden escriure dígits. Quan hagis acabat, prem el botó d'acord. Per confirmar l'alta, prem el botó d'acord a les dues properes finestres. Un cop fet això, ja pots tancar la sessió de l'usuari Suport.